Els 18 recorreguts del majestuós Augusta National estaven perfectament disposats per acollir la disputa de l'edició 76 del Masters, primer dels 4 grans de la temporada, on s'havien donat cita els més grans noms de l'univers golfístic mundial, entre ells 5 espanyols, Olazábal, Jiménez, García, Quirós i Fernández Castaño. Ja en la primera de les 4 intenses jornades previstes al torneig, l'anglès Lee Westwood es posava com a líder amb 5 davall el par i una targeta de 67 colps. A només un impacte en segona posició es situaven el sud-africà Urs Siessen i el suec Peter Hansson. Quart, a només 2 colps, apareixia el primer dels espanyols, el simpàtic malagueny Miguel Ángel Jiménez, amb 3 davall el par. Ya estamos, ¿no? Bajo par. Siempre digo bajo par es bueno, más bajo par más bueno. No va ser el dia del número 1 del rànquing mundial Luke Donald, amb més 5, ni tampoc el de Tiger Woods o Sergio García, amb més 2. No obstant això, el de Borriol va tindre ocasió de refer-se en la segona jornada en arredonir un magnífic recorregut de 68 colps que el col·locaren a només un dels nous líders, els nord-americans Fred Couples i Jason Dufner. Fins i tot, Sergio va tindre a l'abast el lideratge, però se li escapà en no invocar este pat en el 18. A un colp de Sergio es situa Miguel Ángel Jiménez, que també arredoní un magnífic recorregut. El pixa, tan simpàtic com sempre, va donar les claus per a fer un bon Masters. Paciència, ritme i a disfrutar. A Jiménez li desitjaven sort per a la tercera jornada al Moving Day, o dia dels canvis, però esta no li va acompanyar ni a ell ni a Sergio García. Els dos van dir adeu al campionat en entregar 2 targetes per a oblidar, amb 76 i 75 colps respectivament. Sergio, desesperat, va declarar fins i tot que no seria capaç de guanyar un gran mai. Sols el temps ho dirà. El lideratge passava ara a mans del suec Peter Hansson, capaç de fer els 18 forats en uns increïbles 65 colps. Segon, a només un, es situava el gran Phil Mickelson, que mostrava les seues credencials per a emportar-se el que seria el seu quart Masters. Però el Masters no entén de favorits, que l'ho diguen sinó a Tiger Woods, Rory McIlroy o Luke Donald pràcticament sense opcions en la jornada definitiva. I l'últim dia començà molt fort, amb este espectacular albatros de Louis Oosthuizen. El sud-africà, un dels homes més regulars del torneig i que eixia com a tercer classificat, va ser capaç d'invocar en només 2 colps el forat 2, un espectacular par 5 de 250 metres. Un colp que passarà a la llarga història del Masters d'Augusta i que li dona el lideratge provisional. Mentrestant, Hansson i Mickelson s'afonaren a les primeres de canvi. Especialment cridanera va ser l'autodestrucció del nord-americà. Va cometre 3 bogies en els 3 primers i un triple bogey en el quart que el deixaven fora de tota opció. En aquest moment emergí la figura del tapat del torneig, el nord-americà Bubba Watson, que havia eixit en quarta posició a 3 colps, que va ser capaç de remuntar per a forçar un emocionant desempat amb Oosthuizen. Amb el sud-africà incapaç de salvar el par en el segon forat del desempat, este magnífic approach de Watson li serví per a invocar després amb facilitat i emportar-se el torneig, la prestigiosa jaqueta verda i, a la fi, el primer gran de la seua prometedora carrera.